Illes Mercès. Gracias a todos por la participación y esperamos en próximos concursos vuestra colaboración y vuestra colaboración en la asociación. Gracias a todos. Enseña la Borens. Molt bé. Targeta, funda i de tot. Molt bé, enhorabona. Som una cooperativa de l'IES Politécnic, el Borissis, són de tercer d'ESO i venem pastes i Molt bé. patès que venen D'on ve són? d'Extremadura. Els patès d'Extremadura. Molt bé. I les pastes d'estes d'on? Són típiques de Múrcia. De Múrcia. Sí. Molt bé. I els rotllets d'estos? ¿Sabes cuánto vale? 2 euros. 2 euros, venga, 2 euros. I els rotllets? I els rellets també són típics de Múrcia. Molt bé. Vale. ¿Qué veo por ahí? Estamos vendiendo. ¿Lo qué? Va muy bien, ya la hora, hija mía, que ya va a ser la hora. Ya. Va, Alba, escogido ya. Haga, ¿eso cuánto? Haga. No, para ti son 3, hija. No es rica. Hola, ¿qué tal? Només esteu jugant vosaltres? Només esteu vosaltres per jugar? Sí. Bueno, molt bé, vale. Y se miran. ¿Vale? Y ahora los hombres lobo, ¿vale? Eligen a qué lado se comen. Y ahora los hombres lobo cierran los ojos. Y ahora se hace de día y todos despiertan, excepto la víctima de los hombres lobos. Que cuando es esto, habrá que ver cómo guardarle. Este joc com es diu? Zombis. Però sé que són jocs de rol, o què és això? Este joc quin és? Jack l'Espíritu. ¿Eres un actor?
Entonces, com heu arreglat això per a ajuda directa? Bé, tenia problemes mecànics, hem reparat la mecànica i després de reparar la mecànica el que hem fet ha sigut posar-li els logotips de la ONG i de l'institut i l'hem lacat per a que quedi millor i Molt bé, no salten. O sigui que el cotxe estava cascat El cotxe tenia una reparació de l'embragatge i del circuit de refrigeració i alguna altra cosa, l'hem reparat tot i després l'hem arreglat també la part dels vinils i la pintura. Molt bé. I l'heu carregat, no? També l'hem carregat d'aliments. Sí, clar, el cotxe està ple d'aliments fins a la bandera, ara te l'obriré per a que pugues veure-ho, d'acord? Te baixaré el cristall de darrere, que ja estic baixant. Vaig a per les claus. Bueno, està a tope de menjar, Bé, n'hi ha menjar, hi ha Jolín. roba i també hi ha material escolar. Molt bé. Possessió de roba, material escolar, menjar, Sí, sí, sí. fins a dalt. Fins a tope, sí, sí. I això en concret a quin lloc va... Se'n va a un país que s'anomena Burkina Faso, està a l'Àfrica, baix del desert del Sàhara, on s'acaba, podem dir, el Sàhara, i comença ja la zona vegetativa africana, el centre d'Àfrica, i va a un poble que es diu Safaner. Molt bé, Safaner. I a més ho hem arreplegat diners també, no? Que és el que hem vist abans. Molt bé, del mercat que hem fet al centre, hem arreplegat els diners que hem tret de forma solidària, l'hem cedit a la ONG i a més també la roba que veníem i a sobre també l'hem donada a la ONG. Els diners concretament aniran a l'hospital, tinc entès. Molt bé, doncs moltes gràcies i hem fet una bona feina avui. Val. Bueno, yo también voy a estar la foto, tú. Pero eso es vídeo. És vídeo, molt vídeo. Es queda bé, Com a president d'Ajuda Directa vull donar les gràcies al Politécnic, a l'Institut, primer per l'arreglo del cotxe i segons perquè en la taula aquesta que s'ha comprat coses i tal, el donatiu que anirà destinat a l'Hospital de Safaner en Burkina Faso i en fi, els diners que nosaltres recaudem van directament a Burkina, a Safaner concretament, que és on treballem, i entonces és per la gent més necessitada d'aquest país africà. Moltes gràcies a l'Institut per la seva col·laboració. Gràcies. A vosaltres per la tasca tan bona que feu, Gràcies. I la roba? Muchas gracias. Ah, pero también hay ropa y ropa. Bueno, quina oloreta fa per així, Més bona, Bueno, Miguel, què? Com va la cosa? Mira, ja va molt avançat això. Sí que va avançat, Però cabrà arròs o no? Arre, És que l'havíem fet per una paella més gran, però Ah, molt bé. vam buscar per arròs, no hi ha problema. Quins fesols de la peladilla que diem en Alacant. Bueno, vaig a veure l'altre. Bueno, Manel, a veure, què me contes tu? Què me diu? Així estem fent. Així estem fent, bueno. Veig que hi ha trossos de carneta, Sí. Ah, estàs preparant-te ja, no? Veig jo que estàs preparant-te... Vaig a posar-li líquid ara. Molt bé, vas a posar-li el líquid. Bueno. Anem a veure la tercera. Bueno, com va la cosa? Sí, especial. Molt bé. Sí, sí. I enguany vos han preparat i aneu ben preparats de vestit i tot, Molt bé. Manolo, això que és per la paella, no això que has posat ara? La paella. Molt bé, estupendo, molt bé. Sense martini no sé. Sí, exacte. Molto bene. Ja paella per tots. No mos faltarem, però sí, és que vull el paelló i el gran dos, però no tot. ¡Ay, chavalín! ¡Estamos! ¡Cagan la más serena! Vamos. ¡Ay! Sí. Pero ahora para dar, los paletillos, tradicional y la patilla. Entonces, digo, una carne ahí.
lo que no cap més, no va más, Está a tope. no va más, no va más. Ey, a veure la paelleta com ha quedat. A veure. A veure, sí senyor. Molt bé. A veure. Miguel. Ahí, artista. Ahí. ¿Qué, Marcelino? ¿Qué tal la paella? ¿Ha costado de hacer? ¿Ha costado de hacer o qué? Sí, señor. Sí, señor. Ahora están los tres. Degustaciones. Para que degustéis. Bueno, com veiem, s'ha acabat tot.